totes i tots. Avui parlarem de Maria de Cervelló, Cíntia. Hola, Neus. Sí, Maria de Cervelló, la santa catòlica. Va néixer a Barcelona en 1230 i va morir a la mateixa ciutat en 1290. Anomenada també Maria del Socors i considerada com a protectora dels navegants. Va ser admesa a la branca femenina de l'Orde Mercedari, en el qual va ser triada superior. Va ser enterrada al seu convent i en 1384 les despulles van ser dipositades a l'Església de la Mercè de Barcelona. Després del procés de beatificació en 1629, el seu culte va ser aprovat en 1692. És representada sovint portadora d'un vaixell. La seva festa se celebra el 19 de setembre. Cíntia, saps tu que nosaltres aquí a Guayaquil tenim una de la Orde de les Mercedaris, el col·legi que es diu les Mercedàries? Ah, sí? Molt interessant, Neus. Així és. Ok, moltíssimes gràcies a tothom. Gràcies, Neus. Gràcies a tothom. Fins la propera.